Però bueno, què fas tancat en un dia tan bonic com el que fa avui? No estic tancat. Estic a la muntanyeta del meu poble. I què fas a la muntanyeta del teu poble? I quin és el teu poble, es preguntareu. Jo visc a Benicull. I esta és la muntanyeta del meu poble en la que, quan ara que ve el bon temps, quan ve la Pasqua, venim tots els nostres amics i amigues per la vesprada, quan som més xicotets, inclús quan som més majors també, a menjar-nos la mona de Pasqua, així tots. En el meu poble hi ha moltes curiositats i segur que en el vostre també hi ha moltes que ens voleu contar. Us anime a que graveu un vídeo contant-nos les vostres curiositats que trobeu o que pugueu comentar en els vostres avis o en els vostres pares i mares i ens envieu un vídeo com hem fet nosaltres. En este cas, l'escolta que millor ho faça, la curiositat més curiosa que ens parega a l'equip de curiositats del GSA, rebrà un premi. Així que, ja sabeu, ens veiem molt pronte. Adeu!